I Eivissa vol que es consideri un pis buit quan estigui desocupat durant 6 mesos a la llei de l'habitatge. Gemma Huasca, bon dia. El Consell ja té enllestides les al·legacions? Bon dia, així és. El Consell d'Eivissa demanarà que s'inclogui el concepte d'habitatge temporalment buit per poder sancionar els propietaris d'habitatges que estiguin buits durant un mínim de 6 mesos o, per contra, per bonificar-los en cas de que els lloguin durant tot l'any. També demanaran que es consideri el concepte de gran tenidor, que es consideri com a gran tenidor els propietaris d'un mínim de 5 habitatges i no 10, com preveu actualment l'esborrany de la llei. Recordem que aquests grans tenidors hauran d'informar obligatòriament sobre els habitatges, sobre aquells habitatges que tinguin buits perquè passin al lloguer social. El Consell d'Eivissa també demanarà gestionar habitatge social, el parc d'habitatge social aquí a Eivissa, i que es creï un registre públic de les diferents taxes de lloguer a les diferents zones d'Eivissa perquè tothom hi pugui tenir accés. El fet de que els propietaris, tant els propietaris com els inquilins, saben quin és el preu d'una zona determinada, vulguis que no, condiciona bastant. Eivissa és una situació molt extrema la que tenim, però bueno, pensem que tota mesura que vagi en la direcció de contenir aquesta bombolla turística en la que estem, i per tant bombolla també de lloguers, de preus de lloguers, doncs és importantíssim.